Hola, què tal? Mireu, us vinc a parlar una novel·la que ha sortit aquest any, concretament el 12 de març, que es diu La xica de nieve. És un thriller que succeeix a Nova York durant la desfilada del Dia d'Acció de Gràcies, on hi acudeix un matrimoni amb una nena de 3 anys i sobtadament desapareix entre la multitud. És la quarta novel·la de l'autor Javier Castillo i ja ha avançat que hi haurà una segona part. És un thriller que està molt ben desenrotllat, que et manté enganxat en tot moment i és de lectura fàcil i entretinguda. Està dividit en capítols i va fent salts temporals. Doncs res, espero que us agradi, que passeu una estona ben entretinguda, que crec que és la que busquem la majoria de gent durant aquests dies de confinament. I per despedir-me només us vull desitjar un molt feliç Sant Jordi, que tingueu una feliç lectura i ja sabeu, entreu a la biblioteca virtual, a l'apartat d'Ibiblio, on hi trobareu un munt de llibres. Adéu, que vagi bé.